Soc Pilar Abella, la directora de N2 Express. Som una empresa de green marketing. Des del 2008 estem incorporant tot producte que pugui ser més sostenible per poder incorporar en aquest sector que és molt contaminant, com tothom bé sap. I el que fem és donar incapeu en tot el que són fires, events i congressos, deixen la impremta mínima possible. Tenim merchandising ecològic o encara més ètic. Estem col·laborant amb l'organització Educo perquè el nostre client pugui comprar directament, o tot el tema de catering, per exemple, que sigui a quilòmetre zero. És molt difícil valorar un producte que sigui el més sostenible possible. El que fem és, dintre del mercat, de les possibilitats que tenim, triem el producte on nosaltres li podem allargar més la vida, tant llogant-ho, reutilitzant-lo. En aquests moments, amb la situació que ens trobem, el que sí que estem fent, nosaltres som una microempresa, és cuidar els nostres stakeholders. El que sí que fem és vigilar que els nostres clients estiguin bé, que puguin necessitar no solament el nostre producte, sinó qualsevol ajuda, tant amb veïns, proveïdors, col·laboradors, etc. Creiem que és la nostra tasca i està bé nosaltres mateixos. Nosaltres mateixos com a persones tenim que estar ben equilibrats per poder ser positius i aportar coses positives. Serà un moment complicat quan la gent parla de tornarem a la normalitat. Jo diria que no tenim que tornar a la normalitat perquè hem de fer i hi haurà molts canvis i nosaltres aquí tenim que estar preparats. Com tenim que estar preparats? Portar un producte que sigui més necessari, que siguem ètics a l'hora de posar aquest producte a la societat, que repartim beneficis perquè hi haurà una crisi econòmica i social molt important, amb la qual jo crec que hem de pensar que tingui que haver-hi per tots. Buscar la manera de que tots estiguem integrats i que aquí no hi ha ningú que es pugui quedar fora. Creiem en el tema de col·laboracions, tenim una gran actitud i aptitud cap a la col·laboració i pensem que és un moment important i que hem de ser molt més ètics i, evidentment, l'ERC aquí serà totalment necessària. I, evidentment, creiem que 1 més 1 no són 2, són molt més.